Els materials que composaven el Col·legi Brakal de Muro van provocar que el centre haguera de ser enderrocat pels perills de fallida i contaminació que tenia l'immoble, cosa que va provocar que, durant 14 llargs anys, més de 400 escolars de primària de la localitat hagueren de cursar la seva formació en aules prefabricades. Han sigut anys en els que la comunitat educativa i l'Ajuntament Murers han lluitat i protestat davant la necessitat d'un nou centre. Una veu que va escoltar el 2019 la Conselleria d'Educació, que el va incloure dins del Pla Edificant. 3 anys després, amb una retirada d'empresa constructora inclosa, Muro ha rebut aquest 10 de maig el nou Brakal. Després d'anys de manifestacions i innumerables reunions per a desbloquejar el projecte, el nou centre ja és una realitat. Compta amb 18 aules principals i 3 de suport, menjador per a 500 alumnes, aula de música, informàtica i taller, 3 sales de professors i despatxos per a la gestió del centre. A més, es tracta d'una infraestructura sostenible que acabarà amb el patiment d'alumnes i professors degut a la meteorologia amb els barracons. Durant aquests 14 anys sí que hi ha una etapa que des de fins al 2015, com he dit, no hi havia planificació ni hi havia un projecte per a fer un centre realitat, i a partir del 15 s'ha treballat per a que fos realitat, i així està ara, no sols que s'ha ficat una vegada en marxa, sinó dos. I així també entra en un procediment fonamental, no? Per una, que vam atendre també les peticions de la comunitat educativa per a millorar la situació actual que està en, i sobretot per a la solució. 14 anys han passat per a que arribara este gran moment de justícia per als xiquets del poble de Muro. 14 anys que han sigut durs per a ells, per a les famílies, per als mestres, i 14 anys després podrem dir que ja tenim el nou col·legi del Brakal. La injustícia que va representar el Brakal pels xiquets del nostre poble, no? I 14 anys després de treballar, d'esforçar-se, de lluitar. Les instal·lacions han sigut rebudes per representants municipals i del món educatiu murer just del dia de descans posterior a les festes de Moros i Cristians, jornada no lectiva a la localitat. D'ara endavant, les brigades municipals de neteja poden accedir a l'edifici per adequar-lo. És el pas previ per a que Educació procedisca a equipar-lo per a que Ajuntament i Consell Educatiu Local tanquen la data per a que els alumnes l'estrenen després de 14 anys reivindicant-lo. Si ho creurem, quan entrem. I avui s'ho hem cregut, per fi. Estem pletòrics i pletòriques. Tenim moltes ganes de treballar en aquest centre. Com bé deia abans l'alcalde, han sigut 14 anys en unes condicions que no eren les adequades, ni per als alumnes ni per als mestres. No sabem encara si el mes de juny o... Però bueno, és que setembre segur, que segur que comencem el curs així. Ara és que la veritat és que estem ja a 10 de maig, i com bé deia, doncs, hi ha cosetes encara per perfilar. Estem molt feliços, molt contents de veure que això ja li queda no res, per a que els xiquets puguin gaudir de totes les instal·lacions que tindran ganes ja. La inversió total de la Conselleria d'Educació en el nou Brakal de Muro ascendeix a 5,3 milions d'euros i cobrirà les necessitats educatives de 2/3 parts dels alumnes de primària murers.